Hola, veus, tenim nova informació respecte al cas de l'Anna Patricia Ventura Raposeira, la noia portuguesa de 17 anys que va desaparèixer el passat mes d'agost a Lleida. A principis d'aquell mateix mes, l'Anna Patricia va ingressar en un centre de menors de Raimat, d'on dies després es va fugar sense deixar rastre. Va ser vista per última vegada al barri de la Bordeta, on hi vivia la seva parella, un jove 10 anys més gran que ella. Tot apunta que la fuga de la menor ve provocada per un conflicte familiar. Els pares de l'Anna Patricia estan separats. El seu pare, l'Antonio, es va importar l'Anna Patricia de Portugal cap a Lleida a l'abril de 2014 perquè es va assabentar de que la jove patia maltractament per part de la seva mare. Un cop a Lleida, el pare de la menor descobreix que la seva filla té problemes amb les drogues i l'alcohol, unes addiccions que la seva exdona coneixia i li havia ocultat. Caterina, l'actual parella del pare de l'Anna Patricia, és la que actualment manté activa la recerca de la nena. Segons explica, la menor tenia una actitud agressiva i fins i tot en alguna ocasió li havia agredit i insultat. Tot apunta que la menor s'ha fugat sola, és a dir, sense la seva parella, ja que el noi va declarar als Mossos d'Esquadra que quan la menor es va fugar del centre, ella va anar a veure la casa, però ell li va dir que marxés, que no volia saber res més d'ella. La investigació policial continua oberta, però encara no s'ha trobat cap rastre de l'Anna Patricia, la custòdia de la qual està en mans de la Generalitat. Si algú la veu pot trucar al 112 o bé al telèfon de menors desapareguts. Gràcies per la vostra col·laboració.